Què passa, friquis? Com ja sabeu, el Hearthstone ja és un joc que no és beta i si guanyeu 3 partides seguides contra persones, aquesta és la muntura que podeu aconseguir al Warcraft. Eh que sí, Marc? Sí. Fa una mica de grima, eh? No, a mi em mola, tio. És així, rotllo piedra i... no De sé. fet, m'estranya perquè m'he passejat per Storwind i ningú m'ha preguntat d'on sortia aquesta muntura ni res. Jo ja me n'he trobat tres, eh? Hòstia, tio, el Jordi em fot una pallissa una altra vegada, tio. Bueno, queda gravat. Santi Larrea, Frikis Andorra, gràcies pel vostre temps. Ets un maricón.